Doncs bien, va, comencem a presentar-te. Et direm bon home. Ets... Un fill de puta d'incògnit, s'ha de dir. No, home, no, que ets un tros de pa, va. Ets l'impulsor del projecte Thundercat, Això diuen, sí. que diuen. Aleshores, bé, explica'm una miqueta, doncs, què és això de Thundercat? Aviam, Fandovers és el resultat de... Bueno, bàsicament de la frase que ha portat als avenços de la història de la humanitat, que sempre ha començat amb un no tens collons a fer i al final doncs, ha acabat passant. Va començar una miqueta doncs, a mitjans de la pandèmia, en un moment en què doncs, la situació del català doncs, era precària, per no dir quasi, en el punt de la inexistència i de desaparèixer. No. I amb aquesta... Sí, mira, com sempre, novetats. I va coincidir just en un moment en què volíem experimentar i dins de la comunitat de la cantina dels Covaquians, que era més dedicat a Star Wars, es va començar doncs, a barajar una miqueta el tema. Clar, en plena pandèmia, tothom té molt de temps lliure, es posa projectes interessants, com per exemple fer un canal de YouTube, cosetes. I en aquell moment va sorgir una miqueta la idea de, ostres, i si féssim sèries de Star Wars que no estan en català, però les féssim nosaltres en català? I tothom, però és que nosaltres no tenim ni idea. En plan, bueno, aquesta és la gràcia, és que no en tenim ni idea, però almenys estarem fent alguna cosa per de queixar-nos. I clar, a partir d'aquí, aquesta filosofia de deixar de queixar-se i fer, encara que estigui malament, però fer-ho, va quallar d'una manera que no m'esperava. O sigui, va començar amb un grup que es deia completament diferent, o sigui, de fet el grup al principi es deia Dubladors, o sigui, res de fandàvers, però amb el temps doncs, va començar a entrar gent que els hi comentava la idea així una miqueta per sobre. El projecte no estava ni començat, o sigui, no. Realment era més... M'interessa la idea, però tampoc m'ho vull treballar, a veure, que algú m'ensenyi, però clar, no teníem idea, en el qual és com, a veure qui és el primer que fa el pas. I a partir d'aquí, amb certes entrevistes i xerrades d'aquest tipus així de Star Wars, ens vam trobar amb en Juan Carlos i amb el seu estudi, que un cop van sentir la iniciativa van dir doncs mira, ens interessa. Sabem unes quantes coses, no en sabem gaire, però volem provar. I d'aquí va sortir com el primer curtmetratge, que va ser la conversa entre Han Solo i el Jabba the Hutt, el qual era, doncs, bàsicament, és una escena quasi com un monòleg, perquè al final el Jabba doncs, és un extraterrestre, no fa falta doblar-lo, però el Han Solo sí, i el Juan Carlos mateix va posar la veu. I arrel d'aquesta prova i veient que va funcionar bastant bé, vam dir, val, i si a més comencem a fer, no sé, The Clone Wars, i aquí doncs, va començar a escalar i la dinàmica doncs, va anar pujant. I va ser un desenvolupament que ja et dic, o sigui, t'ho estic dient de manera progressiva perquè la gent es pensa com és una idea, pum, funciona i ja està, i tot és màgia. No, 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 això és una cosa que ha tingut les seves escales, ha tingut els seus punts de, hòstia, ha fet baixada, però després ha tornat a pujar. I crec que això és important, vull dir, a partir d'aquí va ser, doncs, per voler diversificar, vam contactar amb diversa gent, a veure si es volia animar a fer més projectes. Ens va contactar els de Ser Trencada, que amb ells, doncs, vam fer el tràiler de Dark Souls, que estaven traduint al català, i aquell és el que ha tingut més visionats, o sigui, 900, que per ser un vídeo en català doncs, està molt bé, en un dia. O sigui, va ser, o sigui, totes aquelles visualitzacions va ser en un sol dia, quan es va presentar per la Marató de TV3, que va sortir allà i puf. Així que són 300, que dius, doncs mira, 300, 900 visites de cop, no, és com, vale, alguna cosa estem fent bé aquí, tant projectes tancada com Fandavers. I bé, i a partir d'aquí, doncs, va ser, bueno, una miqueta, va entrar en una etapa de, vale, estem veient que està entrant molta gent amb moltes ganes, però molta gent amb diverses maneres de fer. Llavors, és una miqueta caòtic quan en un equip ho fas d'una manera, però l'altre equip ho fas d'una altra. A la qual, doncs, clar, sense donar-me en compte, em vaig convertir doncs, en el coordinador de tota aquesta història, perquè tothom feia, però, clar, ningú sabia què estava fent els altres grups, perquè al final, doncs, clar, tanta gent no t'hi parles, amb la qual cosa hi ha d'haver un nexe d'unió. I vaig dir, bueno, doncs, ja faig de nexe, si jo m'entero que a un grup els hi falta alguna cosa, parlo amb un altre grup que sé que ho té, i així, doncs, vaig com intercalant informació entre diferents grups a veure si col·laboren.
Alguns van col·laborar, altres deien com, no, aquest és el meu projecte, no vull ningú que se l'agafi, pues, Meu al final, tresor! sí, my treasure, i al final, doncs, ja deies, Precious. pues mira, cap bon bit. O sigui, alguns directament, o sigui, ja directament els que entraven en plan desbòtics del rotllo, aquest és el meu projecte i és millor que el vostre. O sigui, aquest el vaig fotre al carrer i va ser el meu punt d'inflexió de dir, vale, aquest grup fins ara era anarquia i jaja i risses, ni anem a provar. Ara anem a fotre una miqueta de puto ordre i respecte, perquè allà ja no es podia. O sigui, el fet de poder parlar de certs temes que veiem que eren polèmics, òbviament, doncs, va ser una decisió que va prendre doncs, bastant de temps a l'hora de prendre, bàsicament 2 segons, cosa que és molt amb mi, i va ser com directament doncs, va prendre per sac. Vull dir, ens dediquem al doblatge, ens anem a passar bé amb el doblatge, no a parlar de, jo què sé, de mil històries. Vull dir, anem per feina, anem per un objectiu, anem a complir-lo. Quins temes polèmics? Que ara tinc curiositat. Aviam, des de política fins a coses així com la meva veu és millor que la teva, que és pel de... Aviam, quan estàs en doblatge, t'adones compte que no existeixen males veus, d'acord? No existeixen males veus, existeixen registres. No queda bé un registre, per exemple, o sigui, un nano d'11 anys no pot fer del Dràcula, d'acord? Perquè no imposa, no fa respecte, o sigui, hi ha una sèrie de pautes, una manera de narrar, una manera de posar èmfasi, que una persona que ha estudiat doblatge pot tenir més varietat de registre, d'acord? Però una persona de per si que no ha estudiat doblatge pot tenir un cert registre, pot ser un registre molt més petit, però que pot servir. D'aquesta manera, creiem que a l'hora de fer els càstings, aquestes històries, els cercaveus que fem, aquests petits pòsters que ens agrada fer, doncs d'alguna manera tothom pugui ser partícip i d'alguna manera, doncs mira, posar-se a prova i passar-s'ho bé. Vull dir, al final la qüestió és això, és passar-s'ho bé i la mentalitat de deixar d'escriure, deixar d'opinar i fer, que és el punt que destaca Fandaverse de tota la resta d'iniciatives així per la llengua. Que no és de, si em fas una donació, potser podem fer un reforç per... No, a mi no em fa falta que em donguis donacions. Jo el que vull és un tio que em tradueixi això, l'altre que em posi veus i l'altre que em foti edicions. Tu saps una d'aquestes 3 coses? Sí, fota't. Que no tens temps? Doncs, no sé, què fots aquí? Fes la teva vida. O sigui, i ja està. I algú que corregeixi també? Algú que corregeixi també, perquè tenim unes faltes d'ortografies que flipes. Jo el primer, jo ho reconec. O sigui, de fet, aquí ho reconec. A la selectivitat, l'únic que vaig aprovar de llengües va ser l'anglès. Així, tal qual. I és molt bèstia, i estic aquí com fent de portaveu de defensa per la llengua. Saps que és com, quin sentit té? Cap ni un, com la puta vida. Vull dir, no busquis sentit. No busquis sentit. Sempre deixa't fluir i si les coses surten bé, doncs felicitats. Que bé. Fins a l'estiu tenia un corrector superben plantat, superinteressant, superdivertit i que sabia molt de llengua. Si me'l pots presentar, perquè no el conec aquest. Quin atac més baix. Home, sí, bastant baix. Me'l podria haver currat, però aviam. No. O sigui, realment tenim gent que hosti, li dedica temps i s'assegura de... I, de fet, alguns que la veritat, al principi se'ns feia molt pesats i a poc ens han anat donant eines com per fer millor les coses i és un... Calla, que potser tenien raó. I mira, al final o sigui, és com una relació amor-odi d'allò que dius, són pesats, sí, t'irriten quan estàs estàs fent un guió i tens com 40 guions per fer, per traduir, i de cop és com, no, que t'has deixat una dièresi, un ves a prendre per sac, però a veure, et surt un ves a prendre per sac, però és un... s'ha de fer. Ja està. Exacte. Cal evitar coses com des de que, tenim que... No, el tenim que aquest el tenim glitchat, o sigui, de fet, és raó de penalització per un traductor, o posar un tenir que, o sigui, aquest claríssimament. O donar-se compte. O donar-se compte, sí, una mica... I tants altres. Sí, i tants altres. No cal que repassem les meves faltes d'ortografia, Manel. Espera, vaig a mirar al Google Docs que tenia de Clone Wars, a veure les faltes que heu fet.
No, home, no. És broma. No, sisplau. Avui no és un bon dia. Ai. Doncs i una miqueta aquesta és la història. Hem anat creixent i ara, doncs, estem mirant de fer passos més agegantats i dir, vale, anem a mantenir-nos en els fandoms o anem a fer més coses? Llavors, d'aquí poc, per l'11 de setembre, la idea és anunciar canvis. Vale? Tenim un comptador que estem penjant a les xarxes i a partir d'aquí, doncs, aviam què es diu. A quins projectes esteu ficats ara? Ara mateix, clar, si t'haig de dir... Clar, és que aquesta és l'altra. Són molts projectes, però al ser voluntari no hi ha d'alguna manera, aquesta obligació d'estar 100% i practicar, que de fet és el nostre avantatge. Així com un estudi professional té com unes metes, té uns calendaris, nosaltres no ho tenim, no ens fa falta. Bueno, no ens fa falta, no ens ho volem impulsar perquè és com, aviam, si és una cosa per passar-ho molt bé i d'alguna manera estic fent de voluntari, no m'obliguis a estar-me fins a les 12 de la nit treballant en un fandom, saps? És com, no. Així que mirem de gestionar-ho una miqueta tot amb el seu temps i sí que potser ens posem com petites dates, allò per dir, bueno, més o menys anem avançant una mica fins a aquesta data i depenent de com ho tinguem, doncs avancem una cosa o una altra. Vull dir, aquesta és una mica de tot. I així com de projectes, doncs et podria dir, per exemple, un que està així com a punt de començar, però necessito com la confirmació del seu impulsor, d'acord? Seria Vox Machina, d'acord? Aquesta seria animació basada en una partida de rol bastant coneguda per YouTube. Tenim doncs, el Mandalorià, d'acord? De Star Wars. Vaja, estrany que ha sortit una comunitat de Star Wars vulguin doblar coses de Star Wars. Little Britain, versió als Estats Units, que al principi tu penses, és molt fàcil, són dos veus, i és un no, perquè hi ha més personatges pel mig que interpreten altres persones i clar, se li han de posar veus també allò. També, així, òbviament, ara mateix t'estic dient els que són més coneguts, d'acord? O sigui, els que ja estan a punt de sortir, que seria Màquia, Team Fortress 2, Bola de Drac Legend, que és el curtmetratge que va sortir, bueno, ja farà 2 anys, els de la sèrie de Clone Wars, i després de videojocs, tot i que no videojocs, estem fent Hogwarts Legacy, que no existeix de manera ajudable. De fet, ho hem estat investigant, si es pogués fer allò, encara que sigui de forma piratilla, i la veritat, l'arxiu està tan comprimit que no es pot. O sigui, s'ha intentat, gent, s'ha intentat, però costa. En aquest estat, ara mateix, amb la tecnologia que tenim, costa, no es pot fer. Però hem estat batallant i d'alguna manera, doncs, des del meu paper que em toca, he mirat de trobar el contacte amb la Warner Espanya. Vale? Tinc el contacte. He mirat de parlar-hi. No ha contestat. Amb el qual és com, bueno, com a mínim tenim un fil d'on tirar. Que funcionarà? No. Per un fil per tirar d'una roca no pots. Però, bueno, com a mínim tenim una cosa i mentrestant anem seguint fent campanya. I, de fet, està coincidint amb que vindrà una exposició internacional de Harry Potter a Barcelona i volem fer campanya allà mateix. Perquè la gent, quan vingui a l'exposició, també pugui posar veus a dins dels jocs. O sigui, que serà més gameplay ja gravat i el que es farà serà com editar-lo per com sonaria aquest personatge en català. I cosetes així. I així com a projectes que diguis no els conec, però podria ser interessant. Un que personalment és el que l'estic impulsant, és la Fundació SCP, que pels que no ho conegueu, només us puc dir que investigueu i pels que ja ho sabeu, doncs prepareu-vos. SCP és una S, una C i una P, i a partir d'aquí és simplement posa-ho en el buscador i passa-t'ho bé. D'acord? Passa-t'ho bé, perquè és increïble les bajanades i coses divertides i terrorífiques que surten allà. I per l'altra, la que ara mateix és la nostra punta de llança més important, League of Legends, que aquesta sí que l'estem treballant per posar in-game, i de fet és la que li tenim més pressa, perquè amb aquesta sí. Abans t'he dit, no ens posem dates límit perquè tenim aquesta llibertat. Doncs amb aquest no. Amb aquest tenim una data límit, que és el 3 de desembre, perquè es presenta al Saló bueno, el Saga, bàsicament, el Saló del videojoc en català. I la veritat estem una miqueta cagats, perquè veure una partida...
Sí, no, o sigui, a veure, que el resultat serà increïble, això ho tinc claríssim. Ara va, volem veure que la reacció sigui positiva i sobretot que els de Riot, que són l'empresa que s'encarrega del joc, ho vegin, perquè pel que ens hem enterat, hi seran. Riot hi serà. Els treballadors de Riot hi seran. Els presidents de Riot Barcelona hi seran. El qual és un punt de... Doncs anem a ensenyar, val? I segurament vinguin i diguin què collons ha fet això sense el nostre permís? Bueno, com que em toca ser el cap de turc, diré jo sóc el mestre inquisidor que s'ha dedicat a fer aquesta borrada. I ara és quan et Vull diuen, dir, vols ser executiu a la nostra empresa? No, diria ni de conya. O sigui, ja prou estrès tinc en fandaves. I bueno, i ara mateix doncs esteu una miqueta en el punt de doncs de créixer, de si ens fem associació o si seguim sent aquesta cosa indefinida que d'alguna manera doncs dona certes avantatges el fet de no estar definit per se com una associació o com una plataforma, perquè et pots organitzar com et dongui la gana, saps? Vull dir, que en un moment donat cal més estructura, més piramidal, doncs es fa piramidal. No, ara necessitem una cosa que sigui més horitzontal, doncs horitzontal. Vull dir, no hi ha res que et lligui. En canvi, però clar, arriba un punt en què hi ha gastos, hi ha viatges que s'han de fer a fires, i clar, al final arriba un punt que és com, hòstia, no compensa aleshores. Llavors estem mirant ara de trobar la manera de que tot el que es pugui guanyar sigui de forma legal, d'acord? Sense que afecti a ningú un camp, sinó que al contrari afavoreixi i tampoc robi cap competència a ningú. Però bueno, sí. A mi una cosa que m'has dit ara, mentre estaves enumerant els projectes i que m'ha sorprès molt, així, canviant molt de tema, és el de Little Britain en versió americana. Sí. No sabia que hi havia una versió americana de Little Britain. És Little American o Little Britain? No, es diu Little Britain USA Tour, crec que es diu, o Made by USA, o alguna cosa així. A veure, són els mateixos actors que Little Britain, s'ha de dir. L'únic que la temàtica, o sigui, la paròdia es centra més en la paròdia americana. I la veritat, per les poques escenes que puc veure en versió original, perquè per ara, o sigui... Clar, és que en aquest cas sí que estan en lent perquè el mateix impulsor, el David Job, està provant de fer-ho amb una espècie de programa que el que fa és substituir paraula per paraula. És a dir, el que fa és fer una base de dades amb traduccions i a partir d'aquí, doncs, que tot tradueixi automàticament. Però clar, s'ha de fer una base de dades, s'ha d'anar corregint, s'ha d'anar, doncs, depenent de la construcció de la frase, doncs, clar, el temps verbal i la construcció canvia. El local és una miqueta complicat, per dir-ho així. Però bueno, és una experimentació, com el que diem, res és perfecte, estem aprenent sempre, i el que és més maco de tot és que inclús hi ha gent que vol començar en el doblatge, que ens comença a preguntar coses i ara som capaços de respondre. Que això és una cosa que, la veritat, em fa gràcia pensar fa 3 anys que no en teníem ni idea i ara en 3 anys doncs, de cop ens estem convertint en petits referents que durant molt de temps hem estat no som referents, no tenim ni idea, però ara a poc és com, aviam, no en tenim ni idea. Claro. Ui, just em truquen ara. Ara és que estàvem parlant així fora de càmera per un tall. Potser poso publicitat després, no ho sé. Parlant d'egos, o sigui, jo reconec que en qüestions de llengua tinc moltíssim ego, però fins i tot m'he arribat a barallar amb llicenciats de filologia catalana de no, tu no tens raó, la tinc jo. Naturalment dono arguments, perquè són imbècils i jo no. Ja, òbviament. No, però aviam, o sigui, no és tant a l'ego, és el fet de, ostres, quan portes un camp que l'estudies des de molt de temps i has generat una seguretat en aquest camp, o sigui, de que realment t'hi sents segur i el creus dominat, doncs cada cop vingui algú i t'ho regiri, doncs òbviament deu ser una miqueta atabalador, per no dir-ho d'una manera, sobretot quan hi portes molt de temps i hi dediques moltes hores. És una de les coses per les quals, o sigui, jo vaig estudiar per arquitectura i la veritat m'encanta l'arquitectura. És una cosa que és que vivia per ella. Però arribava un punt en què les crítiques i tot, o sigui, tot i que sé que eren envers a millorar les coses,
jo notava que dins meu m'ho estava prenent quasi com una cosa personal. I ja deia que és com, no pot ser. No pot ser que m'estigui prenent aquesta cosa personal. Jo crec que per això em queda més el tema del doblatge, perquè com que és una cosa que no m'hi veig un vincle, sinó que em veig com un actor extern, si em critiquen és com, tens tot el dret a fer-ho, vull dir, és que no en tinc ni idea, o sigui, tindràs tota raó, però jo com a mínim estic fent una cosa que tu no, saps? Amb el que en aquest sentit és com, sí, és com una finta, allò que dius, no és ego, però és una mica com que realment és que no em pots atacar aquí, perquè és com, no tinc, no sóc una cosa definida, o sigui, no em defineixo en aquest aspecte, saps? No sé com explicar-m'ho. En canvi, l'arquitectura, que és realment on tinc la meva ànima, si venia algú i em deia, hòstia, el teu projecte és una merda, no sé com, però m'ho prenia d'una forma bastant diferent. Diguem-ne, no malament, perquè al final tothom tenia dret a... O sigui, tothom té dret a criticar i a donar la seva opinió, però és cert que depenent de si estava en un dia jo que estava cansat i tot i de cop em treies aquí teu, és com, mira, no sóc Bàsicament persona. que hi havia persones que acabaven amb una forqueta a l'ull. Aviam, no una forqueta, però potser un tros de maqueta, un llibre al cap, una clatellada sense voler jo, en plan, ai, no, que tenies un mosquit. Però és... Cosetes, Ai, espera, és que tens un àtom a la cara. Sí, un àtom a la cara. Aquesta no ho sabia. Hòstia, que cosa més tonta que ets una bata fotent. Tens un àtom a la clara, bueno, és que si no, no tindries. Exacte, i és un problema. Espera, tens una cèl·lula. Sí, és una mica això. Ai, que riure més tonto. Ara que parles d'arquitectura, Ai. passem del doblatge a l'arquitectura. Va, quin és el teu estil arquitectònic que més t'agrada? Perquè jo aquí sóc una mica molt peix. O sigui, aviam, existeixen molts estils, vale? O sigui, sé que hi ha hagut una etapa en la qual pues, crec que es va donar bastant de bombo als Star Architects i fer rotllo Zaha Hadid i Ciutat de València i tota aquesta gent que, aviam, és una etapa per la qual s'havia de passar, d'acord? Allò, l'Star Architecture i, bueno, experimentar coses noves i aquells que experimenten coses noves, pues, òbviament, atrauen l'atenció i com que les ciutats volen atraure l'atenció, contacten aquests models d'arquitectura poc convencional. Què passa? Que, òbviament, el cost en relació al benefici no es compensava, en la qual tenim edificis que són arquitectònicament molt interessants, però que estan buits. Un exemple és, per exemple, l'Expo de Sevilla, un exemple és potser el... Bueno, ara perquè s'ha renomat, però va haver un temps en què el Parc de les Ciències de València estava en runes. O sigui, jo hi vaig anar i ja estava, i a mi m'encantava de petit allò de, hòstia, és que la Ciutat de les Ciències és increïble, tal, arribo i ja està amb rajoles trencades, com molt poc cuidat, allò que dius, hòstia, no em quadra amb aquesta idea que tenia, saps? I un cop Especulació. te'n dones... No, o sigui, a veure, aquí ja entraríem en si és especulació o no, o simplement és una manera de blanquejar diners, que també, vull dir, aviam, la gent, a veure, com va dir un llibre de Terry Pratchett, posats a que sempre hi haurà crims i màfies, que mirin que el crim sigui organitzat, saps? I és com una miqueta com, mira, sí, ja posats a fer crim que sigui organitzat. Això va ser que em va impactar bastant i va ser com un punt de li estic donant raó a l'existència de les màfies. O sigui, és com, no sé. Però, en fi, en temes d'estil arquitectònic, jo una de les coses que recordo de la carrera i que destacava per sobre i que almenys els professors m'ho avalaven és que abans de fer un edifici, quan el situava en un lloc, el que feia era preguntar als veïns. Allò, vale, tinc pensat fer un edifici al teu barri, què t'agradaria que fos? Com t'agradaria que fos? I a partir d'aquí, amb aquestes descripcions i amb l'anàlisi urbanístic que jo feia, és a dir, hi ha uns certs anàlisis que d'alguna manera doncs dius, vale, el que li fa falta a aquest barri és això, però en canvi els veïns m'estan dient que necessiten una altra cosa. Com els puc fusionar de manera que no siguin contradictoris, que no facin un xoc? Amb la qual és un punt de
Que es pot ser bèstia i es pot ser esperpètic, sí, clar, però si a sobre li afegeix un component de escoltar les peticions, vaig a fer una cosa que la gent s'integri, que no sigui l'objecte així com, mira l'objecte raro. No, que la gent s'ho senti seu i es senti natural entrar i sortir i que tinguin curiositat i que d'alguna manera doncs s'hi sentin com a casa. Que això és una cosa que tu vas, per exemple, al Zaha, a l'Expo de Sevilla o l'Expo de Zaragoza i no t'ho sents teu. O sigui, no són llocs que són espectaculars, però no penses, hòstia, m'encantaria passejar aquí durant tot el dia. Perquè falten arbres, perquè no hi ha... Els espais són més... O sigui, els espais són excessivament oberts per la quantitat d'afluència que realment té aquella zona, coses així. I crec que és important, doncs això, la capacitat de que l'arquitectura es pugui modelar i canviar segons la gent doncs, canviï. Per exemple, ara el fòrum que estava com amb espais superoberts i la gent ni s'hi apropava, ara fan concerts i de fet és com el centre de concerts més icònic de Barcelona. Doncs ara potser això el que fa és rehabilitar aquella zona, que hi hagi més interès i potser doncs, començar a fer arquitectures que siguin, doncs, depenent de si hi ha molta demanda de construcció o no, o més demanda de concerts, doncs, no sé, que d'alguna manera que creixi, saps? O sigui, que sigui adaptable, que no sigui com ara hi ha molt de turisme, anem a fer molts hotels i ara que no hi ha turisme, doncs, els hotels es queden allà i doncs, tenim edificis buits durant més de la meitat de l'any, saps? Cosetes així. O sigui, s'ha d'avançar, s'ha de pensar molt, però clar, hi ha gent que no... La rutina i el dia a dia i l'intentar sobreviure, doncs, òbviament no li dediquen aquest temps. Per això estan els acadèmics. Però clar, com tot, s'hi dedica un temps i aquest temps val diners, amb la qual cosa és com tornem a la mateixa roda de és que el diners, si no tinc diners, doncs clar, fa falta calés per sobreviure. I una miqueta amb Fandaves doncs vaig veure que és com, bueno, és que també, o sigui, Fandaves no podria arrencar si haguessin anat amb la idea de és que em fan falta diners, m'haig de comprar un micròfon, m'haig de comprar un PC amb un estudi allò surround i tal, i és un, vale, però és que si primer comences a fer, o sigui, unes coses que també t'ensenya l'arquitectura és, primer comences amb la maqueta, no comences a fer l'edifici, fas el concepte, la maqueta. Si aquest concepte funciona, fas la maqueta una miqueta més gran, però no la fas, o sigui, no fas l'edifici ja d'aquell tros jo què sé, d'edifici que el col·loques a sobre un pla i dius, buah, doncs l'edifici serà així. No, o sigui, anem a estudiar-lo una miqueta més, anem a ampliar-lo. I un cop ja ho tens més definit i veus que sense gastar-te diners allò s'aguanta, llavors sí que apostes per aquest projecte. I en Fandaves ha estat en aquest procés de que no ens hem volgut gastar diners o els mínims que ens he gastat han sigut diners personals que, mira, els he volgut implicar. I un cop veiem que això s'està aguantant, la gent li està agradant, està d'alguna manera interactuant, potser no amb milers de seguidors, però sí amb amb un seguiment bastant continu, per dir-ho així, molt concret, molt compactat, doncs pot arribar a donar millors resultats. Així que... No, sí. És un... És que és un punt de vista molt encertat, o sigui... Comences... És que tot és fer un edifici. Sí, literal. O sigui, de fet, hi ha molts youtubers que van començar amb el mòbil. I de mica en mica. Vale, però eren bons per la qualitat del mòbil o eren bons perquè primer es van pensar el contingut, com gravar-lo, cada quan penjar-ho? Clar, això hi ha molta gent que em fa molta ràbia perquè és com, home, hem d'apostar pel contingut en català. I el contingut en català és gent de 50 anys jugant i sense parlar. I de tant en tant fan algun comentari en català, òbviament, perquè si no, no es diria contingut en català. Però després el joc el posen en castellà o no sé, coses així. A veure, que no m'importa, vull dir, és com fer un mantinc al català a Barcelona, saps? Perquè si fas un mantinc al català a Barcelona, per què no fas un mantinc al català a Baldur's Gate, saps? Vull dir, per què no? Vull dir, està clar. Vull dir, és una manera de veure que d'alguna manera pot justificar-te el fet de jugar-ho en castellà i dir, mira, no, és que estic... O sigui, els diàlegs estan en castellà, però jo els llegeixo en català i és com si estigués fent un mantinc en català davant d'un goblin. És una mica... Mira.
Són pensaments que tinc, realment, o sigui, i en aquest sentit trobo que hi ha... O sigui, ara crec que es comencen a sortir com canals de YouTube que potser passaven desapercebuts i realment són els que millor s'ocorren o els que es pensen millor contingut. I realment es nota quan un es prepara el contingut i no fa com una fàbrica que de cop és com en un dia penja els 50 vídeos de cop o penja el directe que va fer aquella tarda directament sense editar. No, ara es comença, o sigui, si a principis de la pandèmia estàvem com l'etapa del 2009 de YouTube, ara comencem a estar a l'etapa del 2011, que és quan ja la gent, els que s'animen a retocar cosetes, a ser més creatius, vaig a posar, si poso una música de fons, doncs poso amb unes lletres petites doncs, el nom de la cançó i l'artista, perquè ho fa, que són les coses que també, bueno, Fandavers ara, a partir del 2011, a partir del 2011, a partir de l'11 Collons, de sí que teniu setembre, anys. sí, no? A partir de l'11 de setembre, tots els vídeos que pengem no només seran nostres, sinó que també serà contingut d'altres fandavers que ho fan en català. I, òbviament, doncs, alguns els hi hem demanat permís, altres ha costat el contacte, però és contingut tan bo que és que el volem seguir posant i, òbviament, no volem quedar com, hòstia, estan segrestant contingut, estan guanyant visualitzacions. I ja diem, no són tantes visualitzacions com per dir que es roba. A partir d'aquí, què és el que es fa? O sigui, es posa directament l'enllaç del canal d'aquesta persona, de la persona que s'ha dedicat a fer el doblatge, es posa el títol, el nom de la persona a sota del vídeo, o sigui, quan aquesta persona parla surt el nom, i si hi ha dues persones, doncs surt cada vegada que un personatge parla amb aquella veu, doncs surt el nom d'aquella persona, a la qual és una manera de reconèixer també els autors i el contingut original que es fa. Vull dir, a part de, òbviament, el contingut original que faci Star Wars i tal, doncs acreditar els estudis de LucasArts i tot això, doncs també la gent que ho ha fet com de manera amateur. Uau. Va, o sigui, fem un favor a la promoció del català. Has parlat de youtubers que ja s'ho estan començant a treballar més i estan aquí clavant els colzes. Me'n podries dir algun? Si no em cau bé, no ho tallaré. Xungo. Aviam, o sigui, a veure, així que siguin destacables, és que hi ha uns que m'encantaven i realment és una llàstima que amb el dia a dia, doncs, al final ho van deixar córrer. Els de Critic U3 ho feien molt bé. Critic U3 tenia un format i és allò que dius, és el típic format que estàs a l'hora de dinar, t'estàs fent el dinar i dius, mira, me'ls poso de fons i que soni tota la llista. M'és igual, m'encanta sentir-los parlar. Vale? Perquè al final YouTube trobo que és com el punt mig entre la televisió i la ràdio, perquè és com en dispositius petits, clar, al final són dispositius que al final és com, bueno, no sempre estàs mirant, no sempre estàs fent mil coses, potser estàs estudiant, el qual és com de tant en tant miraràs la pantalla, sí, però la majoria de gent al final els acabo veient que el que fan és posar-s'ho de fons i el que fan és escoltar. Aquesta gent tenia una manera de parlar que inclús tu no veient l'escena estaves notant les cares i les recriminacions que es feien entre ells, en plan de com que li poses un 7 d'aquesta manera i es mereix un 9. Vull dir, aquesta expressivitat és molt agraïda quan estàs fent altres coses perquè d'alguna manera et posa en situació. Aquests serien uns. Després, d'Arsegador, que vaig començar a seguir-lo quan no tenia convidats a les cantines, o sigui, bàsicament les cantines era ell parlant, i la veritat és que em va semblar tan tendre que inclús posava els enllaços d'entrar i qui volgués entrar, doncs entrava. I, hòstia, em va fer molta il·lusió que després de la pandèmia, doncs, no sé, es va fer com una petita comunitat, la gent, doncs, vam fer colla i, hòstia, ja era cada setmana, cada vegada que hi ha una novetat de Star Wars, pum, té tota la sala plena, amb gent que el segueix, que els agrada escoltar, i és una cosa maquíssima. O sigui, és de les comunitats que s'ha de prendre referència a l'hora de fer contingut i, sobretot, de fer doncs això, comunitat, fer xarxa, de que entre tots doncs, no som fans, són realment una colla que ens interessa unes coses comunes i ens reunim per parlar de les xorrades que a nosaltres ens agrada. I així com... És que ja et dic, o sigui, aquests dos són els que em venen al cap, els primers, però hi ha altres que els estic descobrint fa poc, tot i que no se'm queden gaire els seus noms, i estan sortint. O sigui, jo, no sé, si a sota l'entrevista poguessis posar una descripció, et passaré una llista i et diré aquests... Perdó, m'estava deixant un ara. El de fent 5 cèntims, aquest és un imprescindible.
aquest és imprescindible. I en el seu moment el vaig mirar i vaig dir, t'estàs convidant a algú que jo sé? I el tio, sí. I què? I el tio, molt bé. O sigui, no, el vaig felicitar perquè és que s'ha de fer. O sigui, quan hi ha un format que veus que funciona, dius, doncs per què no fer-ho a la teva manera? Saps? I amb això és que el vaig felicitar, el vaig conèixer, és un tio que quan el vaig veure, o sigui, està content, però al fons el veia que, o sigui, el tio m'ho deia en plan, hòstia, cansa editar, i és sí, és que cansa, vull dir, és que li has de dedicar hores, sobretot els talls que fot. Jo m'ho estava imaginant, jo pensant, això, mira, per aquest tall que ha durat un minut, es pot haver estat com 4 hores editant el pobre nano, i realment és, o sigui, el tio no sé com s'ho fa, que amb els seus tuits transmet aquest esforç i aquesta manera de fer, i jo crec que és part de l'èxit que ho fa, que és com que ho reconeix, o sigui, reconeix que hi ha un esforç darrere. I és una de les parts que jo crec que YouTube, quan va començar, i quan van començar doncs, el tema dels youtubers i tota aquesta història, guanyaven els que realment tu els hi veies que s'estaven esforçant i els hi notaves el cansament i veies que li dedicaven un petit esforç per fer aquell contingut. Així com altres que ara que és com, doncs, ja tenen tot un estudi gravat i amb gent que els hi edita els vídeos tot i els hi notes que realment no s'estan esforçant, en aquell moment tu veies qui s'estava apassionant, qui li estava agradant el fet d'editar i experimentar coses. I jo crec que ell és un exemple del que estic parlant. De fet, ara que has dit això de copiar i tot plegat, m'has fet venir al cap que molts youtubers hispans de parla castellana van començar copiant continguts en anglès. O sigui, ells veien que tenia èxit en anglès, doncs jo sé anglès, ho estic entenent, ho copio i ho faig en castellà. Aplico. A veure, què és Fandavers? Què és Fandavers si no agafar curtmetratges que estan en anglès i passar-los al català? Tal qual. Però és que ja directament és que o sigui, la imatge és agafar, l'únic que fem és ficar un àudio nou i ja està. Òbviament, amb tot això, tot s'ha de dir amb el tema, sobretot de SCP, que hi ha molts curtmetratges. Vam estar inclús parlant o mirant de contactar amb els directors que van fer aquests curtmetratges i en general tots estaven encantats i van dir no tinc ni idea ni què és el català, altres deien que sí, el català, allò que s'assembla al francès i són sí, bueno, com t'ho dic? No, però molts estaven oberts, els hi explicaves una mica i estava pal, hòstia, molt pro dels catalans, estic molt a favor dels catalans i és un... Molt bé, gràcies. Persona desconeguda que no coneixia fins ara. De fet, el català és una llengua gal·loromànica, que és dins del mateix bloc que el francès. Sí, per això. O sigui, la veritat és una cosa que no ho tenia clar, però amb les últimes relacions que he tingut amb el projecte de l'Euroregió i tot, ho confirmo. O sigui, realment, jo he anat a Perpinyà i d'acord, o sigui, excepte en llocs puntuals que sé que ja em trobaré català-parlant, si anava a un bar i demanava un cafè amb llet i l'altre em responia en francès, jo li seguia responent en català més o menys entenent el que em deia i l'altra cambrera, pobreta, també anava fent com així amb l'ull com dient que t'estic entenent, que vols un cafè amb llet i jo... Je crois que je te compris. Sí, i bueno, és allò com que aquesta idea de que els francesos es parlen francès i punt, trobo que en aquestes regions que almenys existeixen encara rastres d'altres llengües, són més oberts a saber que hi ha altra gent que parla altres llengües. No, sí, o sigui, Occitània i la Catalunya no són molt més... Molt, però inclús a Tolosa, que vaig anar a Tolosa i jo parlava en català, i tot i que ells no parlaven català, em deia, no, sisplau, tu segueix parlant, jo parlo en francès, però tu segueix parlant en la teva llengua i ens entendrem. Això un cambrer que dius... Això a París no passa. No, i després vas a un barri de Barcelona, vas a una consulta mèdica i el metge et diu en castellano que si no te entiendo. És com, perdó? Full de reclamacions. Full de reclamacions, suposo. O sigui, clar, mira, això és un conte que estaria bé. Un conte que t'expliqués, vale, depenent de les situacions de discriminació lingüística, què fer? Saps? Però de manera que no sigui culpabilitzant a l'altre en plan de és que és un fill de puta. No. O sigui, normalitzar-ho com dient, mira, si passa aquest tema, doncs aquesta persona potser no ho sap, però està incomplint una llei, el que pots fer és
tenir un avís, parlar-li bé, sempre. O sigui, d'alguna manera promoure aquesta acció, però amb cert positivisme, amb cert constructivisme, que no sigui com atacant. Perquè jo crec que una de les coses que ha venut molt als mitjans és que defensar la llengua implica atacar, quan en veritat no té res a veure. Però com que posen aquesta mentalitat en plan de t'estan atacant a tu i tu t'has de defensar, doncs clar, la gent reacciona de maneres que poden ser bastant incòmodes i poden donar situacions. Si en canvi canviem aquesta mentalitat i ser com més fluids, saps, allò molt Bruce Lee, allò sigues aigua, doncs si fem que el català sigui més aigualit, d'alguna manera ajudarà que molta gent no sigui tan contrària, sinó que sigui més permissiva a l'hora de tenir aquestes circumstàncies. Sí, per exemple, jo a la meva feina, esclar, jo treballo amb molta gent que no parla català i he treballat amb gent que tampoc no l'entén i jo sempre parlo en català. Si tenen algun problema, doncs sí que miro de o cercar un equivalent molt semblant al castellà perquè ho pugui entendre, o si un cas arriba, pot arribar el cas que jo li tradueixi una paraula puntual. Per exemple, l'altre dia vaig estar parlant amb un company, que és de Veneçuela, i ell és que li costa la vida entendre el català. I amb ell, per exemple, en comptes de dir la paraula aviat, faig servir la paraula prompte, que és catalana també, però com que s'assembla al castellà, perquè ell ja més o menys ho agafa. És que, no, és que això és un avantatge, tio, perquè així com el català ha fet com una barrera entre català i castellà, trobo que el valencià és com un punt mig, saps? I aquesta valoració de paraules que tenen aquesta similitud és com que estic parlant en català, però tu m'entendràs. Saps? A la qual jo crec que és un punt de... Jo crec que, o sigui, el valencià té aquesta oportunitat que potser els catalans, el fet de voler conservar-nos en una arrel més pura, ens ha apartat una miqueta, que és necessària, però la valenciana també explora aquesta amplificació de vocabulari, potser barrejant diferents maneres. És que aquesta reacció és força... Ara estem entrant en un tema en què jo domino. Aquesta reacció és força típica en un context de conflicte lingüístic, conscient o fins i tot inconscient. O sigui, aquí, per exemple, sempre s'ha tirat a partir del segle XIX en Pompeu Fabra, sí, segle XX ja, Pompeu Fabra, tot i que la seva primera gramàtica és del XIX. Sempre triem el que menys s'assembla al castellà, el que més ens n'allunyi. Aquí. Però això és força normal. Però és perillós. És perillós, també. És perillós perquè també de vegades aporta coses que és com... O sigui, a veure, si realment es demostra que realment és una paraula que és correcta i que és la manera de fer, doncs perfecte, però hi ha altres paraules que, vale, sí, d'acord, s'assembla al castellà, però és que el castellà també comparteix arrels amb el català, el qual sí, passa que compartim arrel i hi ha paraules que s'assemblen igual. No renegarem d'aquesta paraula per fet que també existeix en el castellà, saps? No sé. És un tema complex. Ara t'anava a parlar, per exemple, del tema del portuguès. El portuguès, no? Sí. Perquè Portugal i Espanya, esclar, és que, a més, o sigui, el portuguès i el castellà són llengües iberoromàniques. O sigui, tenen molt més en comú el castellà i el portuguès que no pas el castellà i el català. Que el català nosaltres tenim més en comú amb el francès i amb l'occità. Tot i que no us sembli, els portuguesos no volen saber gaire res d'Espanya. Per un exemple geogràfic, fins on jo tinc entès, hi ha solament 4 grans carreteres que connectin els dos estats. I ara anem a l'exemple lingüístic. El portuguès de Portugal és molt més diferent del castellà que el portuguès de Brasil. Els portuguesos han anat accentuant al llarg de la història tot allò que el castellà no tenia, per diferenciar-se'n. Clar. En canvi, al Brasil, com que està rodejat de països castellà parlant, hispans, sí. Sí, perquè llatinoamericans ho són tots, fins i tot ho són els quebequesos. El Brasil, com que no ha tingut aquest problema de sentir-se en alguns moments de la seva història, en uns quants moments de la seva història, amenaçat pels països hispans del costat, no hi ha hagut aquesta. Perquè, esclar, al llarg del segle
Al llarg de la història, doncs, per exemple, al segle XIX, Espanya va intentar conquerir Portugal, em sembla. Sí, amb les guerres napoleòniques que volien Bueno, fotre per Portugal. França volia conquerir Portugal, No, llavors no, Espanya va dir, passa pel... A veure, jo et deixo passar pel mig. no, la I cosa va anar Napoleó va així. dir, pues bueno, ja que estem... Fum. Almenys és el que em van explicar a classe d'història. Van fer així. França va dir, Sí. separem Portugal en tres. Una part per França, una part per Espanya i una altra part per Godoy. Era Per qui? Em sembla que era el primer ministre. Era l'amant de la reina. Un parell. Sabia com... Sí. O Vinga. sigui, aquell home tenia un poder acollonant. Això un professor d'història ens en pot donar més informació, però aquell home bàsicament era qui controlava el regne, perquè el rei Carles... Em sembla que era Carles IV. Sí, el rei Carles IV, doncs era un passarell que no fotia res. Vaja, no com ara. No, ara el rei ell fa coses, com els catalans. Bueno, la nena tinc entès que està fent coses. No sé el què, perquè cada cop que... O sigui, no sé, això donaria per un altre tema, però, en fi, França ja fa... Sí, la conquesta aquesta. Doncs això, doncs això. O també ho podem veure ara amb l'iberisme, no? Que proposen la reunificació d'Espanya i Portugal i els portuguesos és com aneu a prendre pel cul. Sí, vull dir, no tenen més problemes, saps, ara? Exacte. No, jo crec que no. Vull dir, els portuguesos ja han tingut la seva oportunitat, l'han aprofitat i la veritat, o sigui, ara mateix, pel que tinc entès, els preus de lloguer a Oporto són més elevats que Madrid i Barcelona, o sigui, però una cosa descomunal. O sigui, és un punt allò que dius que... O sigui, al centre, si ets bilionari, si pots viure al centre del Porto és perquè ets bilionari o ets un jeque àrabe, no té més història. Vull dir... Vull un xeic àrab que m'adopti. No, creu-me, no vols. No, però és un punt allò que dius de, vale, o sigui, han guanyat aquesta sobirania, ara són sobirans, es fan responsables del seu espai aeri i tal, però clar, això implica també, doncs, assumir conseqüències de les decisions que prenen. Entre elles, pues, és el seu pes dins del Mediterrani, de l'Atlàntic. I clar, sent un punt tan important i no està regulat amb altres països, doncs el que fa és una inflació de l'hòstia pel que fa a la cara i tal. I clar, per una part bé, però per l'altra és com, clar, pels portuguesos és una putada, perquè ja no es poden permetre viure a la seva pròpia capital. Bé, Andorra em sembla que també està començant a passar, que mig Andorra ja viu a la Seu. Clar, o sigui, aviam, viu a la Seu i per què? Pues, també perquè hi ha una certa relació cultural, vull dir, a veure, o sigui, si fos per mi, jo crec que Andorra hauria de quasi de tenir una relació més no diré de conquesta, però d'alguna manera annexió de comarques de Catalunya com part de, no sé, com una semi-transparència, una semi... No, o sigui, directament, que Andorra ens conquereixi. Jo no hi oposo resistència. No, vull dir, al contrari, o sigui, jo a Finadigne, a Carlemany, i bueno, de fet, o sigui, el meu lloc es diu Andorra, vull dir, és tricolor, o sigui, de fet, me'l vaig comprar i només pensant, mira, la bandera d'Andorra. No, espera, jo vaig anar a Andorra no fa gaire, m'he comprat un clauer. Veus? Amb l'escut d'Andorra. Això són els símbols d'Andorra, un lloro i un clauer. I a més col·lecciono monedes d'Andorra, que tinc aquí dues monedes de 2 euros d'Andorra. Andorra té moneda? Què va? Això què? Hola! Que fort! La de 2 euros té l'escut d'Andorra. La d'1 euro, que aquesta no la tinc, té la imatge de l'antic Parlament d'Andorra. La de 50, 10 i 20 cèntims fa referència a l'art romànic pirinenc. I la moneda de 1, 2 i 5 cèntims, no sé si es veurà, però fa referència a la fauna d'Andorra. Un boc, boníssim. Cep. Que gran. Hosti, sí, no tenia ni idea de que Andorra tingués el seu euro, tio. No tenia ni idea. Que bo. Bueno, doncs, com a mínim, una moneda català parlant. Vull dir, no és catalana del Principat, però és catalana d'Andorra, vull dir. Parla català. Hi ha una cosa que m'estanya, que és com, a veure, teniu en compte totes les mogudes polítiques que hi ha hagut en aquest temps.
Andorra, tio, ningú li està donant el pes que hauria de tenir com a representant del poble català parlant a la ONU. Saps que és un punt que dius molt Catalunya, molt Barcelona, molta Generalitat, però collons, Andorra és un estat, saps? Vull dir, si té alguna a dir, o sigui, ens podem saltar bastants passos si directament deixem que aquesta feina la foti a Andorra, cosa que no... De fet, ara criticaré una miqueta Andorra, però els andorrans sempre Sisplau. miren per sobre de l'espatlla els catalans, perquè ells són un estat i nosaltres som una regió d'Espanya. No, però també hi ha catalans que parlen molt de Catalunya i ningunegen Andorra. O sigui, és una relació allò que dius, a veure, és que Andorra en aquest sentit té raó. O sigui, Ells són un estat. Però, en canvi, és veritat que hi ha gent molt, sobretot de molt barcelocentrista, que és com si Andorra, com aquella regió que està per allà, aquell tros de llaca als Pirineus. I és un, no, perdona, ells són un estat, tu ets un pixapí de merda que està aquí batallant perquè el teu metge parli català, saps? O sigui, allà fan una llei que et diu que has de saber un mínim de català i ningú els diu una merda. Per què? Perquè com que són un estat independent, poden fotre el que els doni la puta gana. Cosa que tenen el català com a única llengua oficial. I pots agafar els youtubers i dir-los, ara has d'aprendre català. Cosa que a Barcelona no passaria. I no poden dir res. Per què? Perquè com que és un estat independent, doncs allà s'ho mengen. I que l'Estatut diu que que els catalans tenim el deure de parlar català, no el dret, no, el deure de saber-lo. Clar. I aquí també i la Constitució també marca que tenim el deure d'aprendre el castellà, l'altra cosa és de parlar-lo. No, però vull dir, o sigui, aquí ens estem batallant que hi ha gent que no, hi ha molta gent que viu i treballa aquí i que legalment, a nivell jurídic, són catalans, però no saben parlar català, tot i que l'Estatut els obligui. Aviam, és com tot, o sigui, clar, és com fer lleis de manera que la gent no es senti com imposada perquè no es senti malament. És una miqueta com el Covid, quan va haver-hi, bueno, anem a fer restriccions, recomanem que us quedeu a casa, recomanem que siguin grups aïllats, i a la que veien que la cosa ja anava en sèrio, doncs ja la unitat va ser pel... Mira, no quedeu! Que és com, no podries haver dit abans? En plan, aquesta maleït que t'has fotut ara, doncs foteu abans. Vull dir, si s'han de fer les coses, es fa. És l'estratègia de la granota bullida, Pues, mira, la granota o el conill, em dona igual, però has de ser al punt que dius, tio, si s'han de fer, ho fas, i ja està. I després ja explicaràs el per què ho has fet. Però si ens hem d'estar perquè tothom estigui d'acord, o sigui, hi haurà gent que no estarà d'acord, però si tens uns experts que ho han estudiat i estan segurs de que aquesta és la millor opció, vale, doncs sempre trobaràs gent que estarà en contra, però collons, com a mínim estàs fent una cosa, saps? No t'estàs allà plantat en plan, bueno, doncs fins que no estigui tothom d'acord, no, collons, si s'ha de fer, es fa, punt. I deixa't històries. És molt bèstia, i sé que potser portarà moltes contradiccions, però si amb aquesta regla llavors això vol dir que tal gent podria haver fet, mira, és igual. Vull dir, al final és una xerrada entre amics, això, vull dir, no té cap pes polític real, així que... Bàsicament. En fi, mira que no volia parlar de política, cabron, i m'estàs molt difícil. Ho estàs posant molt difícil, tio. Soc molt persuasiu. Sí. Doncs se'ns està acabant el temps. Em sembla si ho deixem per avui i per aquí. I si un cas un altre dia, si vols, tornem a fer una xerrada d'aquestes. Com vegis. Si mentre tinguis curiositat o tinguis novetats sobre Fandaves i què volem fer, doncs, mira, truca'm, fem aquesta xerradeta i, ens posem una miqueta al dia. Per mi, perfecte. Jo ara penjaré ja perquè és que haig de fer el dinar, si no és que no estaré dinant a les 3. Jo també, o sigui que va, tallo l'enregistrament. Val.